Comprova el manual de manteniment on es troben els punts d'agressatge que s'han de lubricar i quin tipus de greix s'ha d'utilitzar. El manual indicarà també quins components posseixen un engreixador de lubricació o si s'ha de col·locar un engreixador auxiliar. Per començar el treball de lubricació, neteja cadascun dels engreixadors de lubricació i la cànula de la pistola amb un drap net s'ha de fer abans de col·locar l'engreixador. En alguns casos, és possible que necessiti retirar el tap d'un component i instal·lar un accessori de lubricació o engreixador. Després que el component hagi estat lubricat, s'ha d'instal·lar el tap original. Ara que ja has netejat l'engreixador i la cànula de la pistola, empeny la cànula engreixadora a l'engreixador la cànula ha de cobrir completament l'engreixador per assegurar que la pressió de la pistola introdueix el greix a la junta a través seu. Afegeix greix suficient fins que el retenidor o el maneguet de goma s'elevin lleugerament. En cap cas, has d'emplenar excessivament amb greix un component lubricat, ja que podrien trencar-se el retenidor, el maneguet de goma o la manxa. Assegura't que el greix no es filtra des de la zona que envolta l'extrem de la cànula. Si es filtra, comprova que l'engreixador s'ha netejat correctament, de manera que la cànula pot introduir-s'hi per complet. Si l'engreixador està net, treu el greix de la cànula i comprova si hi ha alguna obstrucció. En cas que hi sigui, s'haurà de substituir per un engreixador nou de la mateixa mida i el mateix angle i torna a lubricar el component. Extrau la cànula de l'engreixador i neteja qualsevol excés de greix que tingui repeteix el procediment fins que s'hagin lubricat tots els components. Després d'haver completat la lubricació de tots els components i d'haver netejat qualsevol excés de greix, és convenient col·locar un adhesiu al parabrises. D'aquesta manera, el client sabrà quan s'ha realitzat el manteniment i quan el vehicle necessitarà una nova revisió.